Val, expliquem aquí el que és el cavallet, el famós cavallet que tantes coses permet fer i que tota la gent que fa trial ha d'acabar sabent fer. Que et permet fer moltes coses i soluciona moltes situacions diferents. Llavors, el cavallet és això, que et permet anar cap allà on toqui, pots anar endavant, pots anar enrere, pots anar de costat, pots girar, pots fer salts grossos, pots fer qualsevol cosa. Llavors, per aprendre-la a fer, no només és saber aixecar la roda del davant i saltar, sinó que hi ha una sèrie de passos. Primer s'ha de dominar i llavors s'ha de saber combinar amb la pedalada per poder anar endavant o per frenar-te i controlar com està inclinat. Vull ajudar en Roc, ajudarà un moment i explicarem una mica com poder començar a aprendre a fer. El primer pas seria guiar una mica el nen que vol aprendre-la a fer perquè aprengui a trobar el punt d'equilibri per aguantar-se en cavallet. I el guiem una mica perquè el sàpiga aguantar i que vegi que com ha de posar el cos. Mira cap aquí. I llavors el següent pas seria aprendre a combinar un cop el sabem dominar una mica, seria combinar la frenada amb el cop de pedal per poder-ho juntar tot. Llavors, una manera que es pot practicar és sense saltar, però combinar el pedal i la frenada. Ho pot fer. Agafem així per darrere i llavors ha d'anar avançant, fent cop de pedal i anar clavant el freno per anar controlant una mica com es fa. I al final, combinant les dues coses juntes, doncs pot acabar sortir el resultat del cavallet. Cal dir que no és gens evident, és complicat i s'han d'estar moltes hores provant de botar, després moltes hores provant de combinar pedalada amb freno i al final trobes l'equilibri i l'acabes sabent fer.